Nosaltres, com a professionals sanitaris, moltes vegades les famílies ens pregunten què podem fer per acompanyar o per ajudar el nostre familiar que en aquell moment tenen malalt. De fet, aquest llibre es basa en situacions que nosaltres ens trobem en la nostra pràctica diària i que són prevalents. I el que volem és que serveixi d'ajuda per poder acompanyar millor les persones que estimem. De fet, aquest llibre respon a aquest principi que nosaltres tenim i practiquem de que les famílies tenen una persona malalta a dintre però emmalalteixen com a grup, com a família. I tenim aquests 3 grans objectius. El primer és que visquin aquesta situació de la millor manera possible, el capacitar-los per cuidar, tant emocionalment com en la pràctica, i també reduir el risc de dol complicat. Aquests són els 3 objectius que ens plantegem i que es plantegen en aquest llibre.